Una vegada més estem aquí amb l'entrevista amb la Montse Morón i avui anem a tractar sobre un tema que crec que té una rellevància i hem anat posposant alguna que altra vegada perquè volíem que hi hagués una participació no solament amb un diàleg amb la Montse, sinó fer-lo extensiu al sector professional al qual ens referirem fa un moment. Estem parlant de la sanitat pública i la sanitat, el servei públic de sanitat, de salut, la salut pública i com està aquest sector que, evidentment, tan sols fa unes quantes setmanes s'ha manifestat i ha mostrat el seu descontent envers la situació, ja no solament econòmica, sinó humana i d'atenció a la ciutadania i als propis treballadors d'aquests serveis que són la sanitat. Què tal, Montse? Què podríem començar a dir abans de primer presentar el nostre convidat o l'expert que en tenim avui aquí? Bueno, doncs que jo crec que estem en un punt d'inflexió, que ja era hora que passés, no? En el tema de l'última vaga que hem tingut de metges i de professionals de la sanitat. I ara és el moment de que la gent del carrer defensem lo nostre, defensem la qualitat pública, la sanitat pública i de qualitat. Crec que també ha arribat l'hora, en Albano Dante ja ho va fer en el seu moment, no? El desemmascarar els xiringuitos de molts empresaris, mai millor dit, aprofitant-se de tota la infraestructura de la sanitat. I ara ja és el moment que la gent s'assabenti, que ho tingui molt clar i que comenci a defensar, perquè la salut no pot ser un negoci. La salut, negoci. Uh-huh. Podria ser el titular que podríem posar en aquesta entrevista, la salut com a negoci. O la salut té intenció de curar o salvar algú. Ens fas ens atances a qui tenim avui. Si vols em presento jo, soc José López de Vega, soc metge. Treballava fins aquest any que m'he jubilat a l'Hospital de Mataró, continuo estant a l'Hospital de Mataró com delegat d'un sindicat, el sindicat CATAC, i bueno, estic molt preocupat per com està anant la sanitat en general a Catalunya, però sobretot aquí a la zona del Baix Maresme. Bàsicament, avui ens centrarem en el Baix Maresme, on que evidentment suposo que això és com un atac d'oli que s'estén a tot arreu, no? És una tacadòlia ja estesa. I que sembla que va creixent per les necessitats no cobertes en tot aquest temps que hem tingut de gestió. Bé, comencem per la qüestió primer. Què es demanava? Perquè en les reivindicacions que ha hagut aquestes setmanes anteriors entre els metges, els centres hospitalaris i també una cosa que la gent necessitaria un cert aclariment, també amb el sector sanitari, però el que diuen habitualment diem a nivell dels pobles i de ciutats petites, els CAPs. Okay. És diferent, les reivindicacions són iguals, com va això? Són les mateixes. Des de que van començar les retallades, i potser inclús una mica abans, les retallades aquí a Catalunya va ser la comunitat autònoma on més es va retallar. Es va retallar a prop del 30%. Això què vol dir? Pues vol dir que es va reduir el personal. Tot això s'ha estat mantenint, ara diuen que s'ha acabat la crisi, però seguim amb la mateixa retallada, diguéssim. Això ha generat que s'hagin anat molts metges, no treballen a Catalunya, treballen a Aragó, treballen a València, treballen a França, però no treballen a Catalunya perquè les condicions laborals són penoses. I són penoses en dos aspectes. Un és la sobrecàrrega de feina que tenen que visitar molts pacients, i altre, perquè són menys, i altra, les condicions econòmiques o les condicions laborals en general. Però bàsicament el que se demanava en aquesta vaga d'una setmana que s'ha fet va sortir sobretot de primària, però la vaga es va estendre a part de la primària, a l'hospitalària, diguéssim, concertada, no la hospitalària que entenem com grans hospitals, sinó els hospitals que hi ha distribuïts per tota Catalunya, que són 82 hospitals que representen el 80% de l'activitat hospitalària a Catalunya.
En aquesta vaga el que es demanava sobretot és la reducció de visites, arribar com a màxim a 25 visites en una sessió d'un dia. Pensa que estem parlant de que tenim entre 40 i 50 visites. Això què vol dir? Vol dir que estàs visitant entre 5 i 7 minuts a cada persona. I això és no visitar bé a la gent, no tractar-la bé. I aquesta va ser el principal motiu de la vaga. Un motiu que ja es va manifestar fa dos anys, que Conselleria, aquí a Catalunya, Conselleria de Salut, va dir que mirava de solucionar-lo aportant més metges i millorant les condicions, però que en absolut s'ha fet res. L'any passat ja van estar a punt de fer vaga, estic parlant de l'any passat, d'aquest any al febrer passat, que va ser quan Conselleria va sortir, va posar la norma de que tendrien que ser entre 23 i 25 visites màxim, però de febrer, ara al novembre, quan es va fer la nova vaga, no s'havia fet absolutament res, en absolut, ni donar més dotació a primària, ni tampoc intentar buscar més professionals, ni millorar les condicions laborals, ni res. Tot això és tallat ara aquest novembre. En principi han sigut els 500 CAPs depenent d'X, però també els 86 CAPs depenent de la sanitat concertada. I aquí es van afegir, a més, tots els hospitals comarcals com el nostre, que també depenen de la sanitat concertada i que també estem en una sobrecàrrega tremenda. Per dir-te d'alguna manera el que correspon al Maresme Sud, que és on estem, el Baix Maresme, que és on estem nosaltres, des de Mataró i tots els pobles que hi ha al voltant, la nostra població a atendre ha passat de 110.000 l'any 91, que va ser l'última vegada que es va fer d'alguna manera un pla per saber com estaven les coses, a 273.000 en l'actualitat. Amb un increment, a més, de l'edat d'aquestes persones que els fan més, que necessitin més atencions mèdiques i més atenció sanitària. Clar, si això ho seguim tractant amb el mateix pressupost que teníem al 91 o una mica incrementat, doncs evidentment som totalment insuficients. I a més, si ho tractem amb el mateix personal que per atendre aquesta població que havia el 91, ja estem totalment desbordats. I això és el que està passant en l'actualitat. En l'actualitat hi ha llistes d'espera, i no només quirúrgiques, sinó hi ha llistes d'espera per visitar-se pel metge capçalera, que és inadmissible que siguin de 3 i 4 setmanes per tu demanes visita i te triguen això en donar-te hora. Per l'especialista, hi ha certes especialitats que arriben a tindre un any i mig d'espera, i altres, 6 mesos, és molt habitual. I per intervencions, segons quines intervencions, tens de 2 a 4 anys d'espera per operar-te. Però sobretot són també... Sobretot ho diu perquè l'enfermetat també li dius que espera i espera, vol dir, no més no. No, l'enfermetat no espera, per desgràcia. Tot això passa amb malalts, no? Sí, clar. Això és el problema. Amb el que deia la senyora Montse Morón, nosaltres tenim que saber que l'espera i la malaltia no esperarà perquè l'administració vulgui que esperem. No? Jo te diré una cosa, una frase d'un pacient. Un pacient que, a més, era una persona que estava en la coordinadora de defensa de la sanitat pública. Em va dir, com heu trigat tant en fer la vaga? Mira, a l'ADN del metge, en general, és no fer vagues. No volem fer vagues. Per què? Perquè és el que tu has dit, estem tractant amb persones. La malaltia no espera. Entens? Llavors, per un costat això, per altre costat, cada vegada que fem una vaga, quan surts de la vaga, t'apremia personalment i físicament també en general a recuperar tot el que no has fet durant aquella vaga, amb la qual cosa encara tens més sobrecàrrega. O sigui, al metge no li agrada en absolut fer vaga. Si arriba a fer una vaga és perquè la cosa està fatal, estem caient pel barranc. O sigui, per un cantó tenim el que volem, els pressupostos estan totalment, ja no són desfassats per el fet de la població, perquè vostè m'ha dit que estem parlant inicialment per uns 160.000 habitants, sí. I evidentment en tot el Maresme són 420.000 segons les dades oficials que dona la mateixa pròpia la Generalitat. Però a més és que en aquesta zona, en la zona que vostè ha acotat, que molt clarament que és l'Hospital de Mataró, en solament la capital, que és en aquest cas Mataró, ja té 110.000 habitants. 127.000, corregeix la senyora Montse, molt correcte. Sense comptar, sí, els que no estan empadronats, que seran al voltant de 3.000. O sigui, i amb tres poblacions més
ja superem les previsions inicials en el qual estàvem. Vol dir que el desfàs ha anat, o sigui, la població, les ciutats han anat creixent sense cap tipus de previsió en tant a la idea dels quadres mèdics, dels quadres hospitalaris, de les atencions bàsiques en els municipis. O sigui, un desastre. Un desastre. Però és que... No, que no ho volia. No, bueno, però és que vostè, tenim que començar a dir-ho així. Vostè és el professional. Tenim que començar a dir-ho així. Jo vaig arribar a treballar aquí al Maresme l'any 81. Soc traumatòleg. Llavors, l'any 81, les hores d'especialista que teníem per atendre la població, quan llavors eren 90.000, són les mateixes hores d'especialista de traumatologia, estic parlant de l'especialitat que es fa a l'ambulatori, són les mateixes hores que tenim ara per atendre 273.000 persones. Això ja ho diu tot. Això estic parlant d'una especialitat, però és que com la nostra estan totes iguals. Cardios... Sí, sí, exactament igual. Clar, tot això ha generat, doncs, el que dic, que els metges tinguin que visitar molta més població amb menys temps. I jo afegiria més, perquè no, s'ha deixat això? Salut mental, bueno. S'ha deixat les ampliacions dels CAPs, que ja fa temps haurien de ser un fet a Mataró, s'ha deixat el deute històric que persegueix a l'Hospital de Mataró, s'ha deixat també tot el que és tot el tema de... Lo de la deute històrica sempre, a més és recurrent a cada eleccions, a cada dos poder, sobre aquest tema del deute històric. Jo ara explicaré d'ingenu o de mala persona, diré d'ingenu. A veure, com es pot arrossegar un deute? El deute s'ha d'acabar pagant, no? Per què? Infradotar. Primer, l'hospital ja, o sigui, ja li manca una planta, i això em podrà corregir... ja li manca una planta que no està feta, que hauria de sortida, ja té una mancança greu. Sí, a veure, quan es va projectar l'hospital nou, a l'any 91, eren 3 plantes, 450 llits. Quan presenten el projecte al cap de 5-6 anys, sense dir res, surt un projecte de 2 plantes i 300 llits. I no diuen res. I dic, quan es comenta, escolta'm, que eren 450 llits i 3 plantes. No, és que veràs, és que ja hem vist que això no era tan necessari, podien d'això. Pues ara s'ha demostrat que realment era necessari, això per un costat. Deute històric. Deute històric ve perquè l'hospital o el consorci ha tingut que fer front a unes despeses que li tocaven a conselleria, concretament d'adequar l'hospital a l'activitat que tenien que fer. Per aquestes despeses, el consorci va tindre que demanar 2 crèdits que va tindre que pagar. O sigui, no era només pagar el crèdit, sinó també pagar els interessos dels crèdits a les entitats financeres. O sigui, i a més, com que no havia pressupost d'amortització, el tenien totalment oblidat, i això en un hospital és bàsic, qualsevol empresa és qualsevol bàsic, empresa, però en un hospital encara més, perquè tu tens uns aparells que saps que tenen una vida mitjana màxima de 10 anys. Estem amb aparells que porten 19 anys. Alguns ja estan fora de catàleg. Ja no és que estiguin obsolets, estan fora de catàleg. Es va fer peces per arreglar-les. Es va fer una auditoria d'una empresa externa que valoressi com estava la situació de les estructures tant a l'hospital com als CAPs que depenen de l'hospital com al sociosanitari. L'empresa aquesta va dir que feien falta 23 milions, 10 i mig d'ells eren urgents per posar-lo mínimament en funcionament. I això com repercuteix en l'assistència o en els professionals? Doncs mira, per exemple, una persona que va visitar-se a l'hospital i que prèviament s'ha de fer una radiografia, si aquell dia fallen els aparells de radiografia, que fallen dia sí i dia també, se retrasa tot això. O sigui, aquesta persona no pot ni fer-se la radiografia ni visitar-se el dia que li toca i té que retrasar-se tot, amb la qual cosa es van incrementant encara les llistes. El fet de que hi hagi menys metges d'especialitats i que les visites estiguin de retardades, ja hi hagi tanta llista d'espera per a les especialitats. Però si el capçalera l'envia a l'especialista i aquest triga 6 mesos en visitar-li, és evident que si l'envia a l'especialista és per una necessitat sanitària que té aquella persona. Però aquella persona que triga 6 mesos, en aquell temps està visitant diverses vegades la capçalera perquè té dolor, té problemes, etc. I quan no és el capçalera, és urgències, amb la qual tenim capçaleres desbordats, urgències desbordades i especialistes desbordats perquè no hi ha la dotació suficient de personal. En fi, és un peix que és... un gos que es mossega la cua, que no... cada dia és pitjor
i per això diem que estem al borde del desastre. Bueno, estem pràcticament ja caient, si no es posen mesures urgents. Respecte al tema de la vaga, pues venia per això, perquè aquesta situació de sobrecàrrega del personal, ja no parlem tant de sous, que estan congelats de l'any 2008, sinó també de la sobrecàrrega que tenen els metges, i no són només els metges, tot el personal sanitari, és que aquesta situació ja s'està fent insostenible. Tu no pots visitar una persona en 5 minuts. Entre que entra, es treu alguna cosa de roba perquè el puguis explorar, l'expliques i surt, és impossible fer-lo en 5 minuts. Amb la qual cosa, què passa? Que genera sobrecàrrega en aquests professionals i molts d'ells han tingut que demanar baixes laborals per problemes d'ansietat. I això s'està veient i ho saben perfectament què està passant, perquè saben per què són les baixes, però tampoc es fa res per a solucionar-lo. Total, que estem en una situació realment de difícil solució si no s'augmenta el pressupost. Clar, abans em parlaven de què passa amb els diners. Bueno, diners potser no hi ha tots els que voldríem, el que passa és que es gasten malament. Es gasten malament perquè hi ha moltes, diguéssim, ens... Es prioritzen malament. I es gasten, i gasten pitjor. Es gasten pitjor, perquè jo calculo que aproximadament entre un 15 i un 20% del pressupost de sanitat se'n va a empreses externes, privades, pures i dures, amb ànim de lucre. I hi ha una part també important, diguéssim, del pressupost que no va a primària, que és el que demanaven els de primària, que les donessin més pressupost per poder atendre a tota la població, que se'n va a tecnologia dels grans hospitals. Estem parlant de Vall d'Hebron, estem parlant de Bellvitge, del Clínic, etc. Que són, a veure, que segurament és molt necessari tot això, però diguéssim que la balança que tindria que equilibrar tota la sanitat catalana està molt desproporcionada en aquest sentit, i veus que hi ha molt pocs diners per primària i hospitals concertats i molt per 8 hospitals i alguns centres d'alta tecnologia que segurament és molt necessari, però és més necessari encara pels altres. Com ho dius? I Montse, jo, a part, també vull afegir, no? Jo penso que hem de ser molt clars i molt sincers a l'hora de denunciar les coses, i aquí estem parlant de mala gestió. Mala gestió amb uns interessos molt concrets. O sigui, lucrar unes empreses o uns grups? A determinades empreses, privatitzar la sanitat, i això ja ho hem vist, i bueno, ja no només la sanitat, sinó els serveis públics en general. Abans ho veníem parlant precisament amb el perquè cotxe. Perquè exactament... Que és, com es dibuixa aquest mecanisme? Et poso uns quants exemples. Ho hem vist, sí, amb el servei de neteja. Mira, l'altre dia estava fent cua en un lloc d'Adalenc, vale? Justament a Santa Anna, i darrere meu tenia un grup de noies que són de la neteja de l'hospital, vale? I algunes les conec, evidentment. S'ha privatitzat el servei de neteja en molts espais. No només s'ha de privatitzar, sinó que se les ha precaritzada, aquestes dones. O sigui, estem fent l'efecte, vale, el col·lateral, de que estem empobrint a les treballadores, les degradem i a més les empobrim. I com que deixem de controlar els municipis, deixem de controlar les administracions, ho permetem. Però en el que ens fem còmplices, ni més ni menys. Ha passat també amb les empreses amb els dinars, no? O sigui, ara també ho porta una altra empresa. Amb molts serveis que serveixen, a més, que a més dona, o sigui, se'ns omple la boca parlant d'impuls econòmic i de riquesa del territori, no sé què, no sé quantos, i des de la pròpia administració pública, des de la Generalitat, contribuint a fer més pobres els nostres treballadors, a treure'ls els drets, perquè els aboquen a empreses que baixen convenis o no segueixen convenis, que no protegeixen les treballadores, que no fan suplències, etc, etc. És a dir, jo crec que ja han de ser molt conscients de que si callem són còmplices de l'empobriment de molta gent i del patiment de moltíssima gent. No només això, baixen la qualitat. Sí. O sigui, baixa la qualitat del menjar, baixa la qualitat del manteniment, baixa la qualitat de neteja. Les de neteja han passat en el llarg d'aquests anys de netejar 8 habitacions. És molt important una neteja, sí, en un hospital i en un, sí, centre moltíssim, sanitari. Han passat de netejar 8 habitacions a netejar 16 i a vegades 18. Què vol dir això?
que evidentment, igual que els metges tenen que atendre molts més pacients amb menys temps... El mateix passa amb habitacions, pues amb els quiròfons... Evidentment, i és importantíssim la neteja en un centre sanitari, qualsevol, sobretot a l'hospital, però també als CAPs. Sí. I s'amplien, per exemple, ara amb el tema dels quirúrgics, no? S'amplien a les tardes, s'amplia l'activitat, i no amplien el personal. Començant per lo més bàsic, començant per les netejadores. Jo diria una cosa, i posaria a tall d'exemple, una experiència viscuda. Això de les tardes, que me l'has posat molt, molt bé, i alguns determinats dies a l'Hospital de Mataró es concentren per fer operacions com si fos un mercat únicament per fer. Hi havia cataretes, traumatologia... Mira, l'Hospital de Mataró té 8 quiròfans. Un està dedicat a quiròfan d'urgències, només un. Feien falta almenys dos, però bueno, és igual, un. Quiròfan d'urgències vol dir que no és intervencions programades, sinó que és el que vagi venint d'urgències. I realment cada dia està a tope. El resto de 7 quiròfans es reparteixen als diferents serveis. Aquests quiròfans estan treballant matí i tarda, de dilluns a divendres. Pues perquè l'activitat, evidentment, si hi ha molta activitat, hi ha molta més població que tenim que atendre, tenim que donar resposta d'alguna manera. I això ha sigut gràcies a la col·laboració dels professionals que han canviat els seus horaris per poder vindre matins, uns dies pel matí, altres dies per la tarda, cosa que si no tindria que ser com en altres hospitals només pels matins. A pesar d'això, seguim tenint llistes d'espera. Ara, el que passa és que la direcció augmenta molt, vol augmentar molt l'activitat, el contracte que fa amb CatSalut, fent més intervencions, que és tot el que veuen. Clar, veuen les intervencions com el quiròfan, o sigui, el fet quirúrgic, de que com si fos una persona que surt, que ve del carrer, entra allà al quiròfan i se'n va, no va així. Una operació vol dir que tens que visitar aquesta persona prèviament, l'has de demanar unes proves complementàries per veure que està tot bé, i exploracions. I després d'operar-lo, has de fer-li unes cures, has de fer-li unes visites de control i has de fer-li segurament altres proves. Tot això no es contempla, es contempla únicament la intervenció en si. La intervenció en si, que és un increment d'intervencions, el que tu has dit, que hi ha una sobrecàrrega d'intervencions, de cataractes, etc., però no hi ha l'augment de personal i l'augment d'estructura sanitària per atendre tot aquest procés que porta a les intervencions, que no és només el fet quirúrgic, és tot el fet preoperatori i postoperatori. I això també requereix personal de neteja, portalliteres, administratius, proves complementàries, radiologia, laboratori, exploracions que s'han de fer, evidentment anestesistes, cirurgians i infermeria de quiròfan, i després totes les visites que hi ha abans i després de la intervenció. Només contemplen el número d'intervencions, és tot el que els interessa, perquè el número d'intervencions és el que suposa, d'alguna manera, el rebre uns diners a tant la peça a l'hospital, que no els professionals cobren el mateix, però amb menys personal. Sí, tant de peça, però després els diners que se suposa que arribarem per aquesta assignació, que no caurem en aquesta trampa, perquè algú s'hi pot veure amb això, una trampa, i és veritat, en aquesta assignació tampoc repercuteix ni en més professionals, ni en més equip modern... Ni en cobrar més els professionals tampoc. El gerent, com deia, la senyora Montsemona, és simplement mala gestió, dir, captem per captar, però després se'n van els diners malament. Sobretot en un hospital com el nostre, en què a més cobren menys per intervenció del que cobren altres hospitals. Amb la qual cosa, encara corregim més el dèficit. El nostre hospital des del 2013 està intervingut per un deute, un dèficit econòmic a finals d'any de 2,3 milions. Es va fer un pla de reequilibri per rejugar aquest dèficit que tindria que ser ara a finals de 2018 acabar a zero. El 2017 tenien que haver acabat amb menys 183.000 euros, o sigui, amb un dèficit de 183.000 euros. Doncs pues el 2017 vam acabar amb 3.700.000 i la previsió per aquest any eren de 3.700.000 de dèficit. Amb la qual cosa, aquest pla de reequilibri, tal com van dir ja des del nostre sindicat, no ha servit de res. No ha servit més que per incrementar encara més el dèficit, perquè si fan més intervencions o més activitat al preu que cobràvem a l'hospital, que era menys del que cobraven altres hospitals, encara incrementaven el dèficit. Pues tot això és el que ens ha portat a aquest pla de reequilibri, que ara el volen perllongar un, dos o tres anys més. Encara no ho sabem què. Nosaltres estem intentant que s'acabi aquesta intervenció. Per què? Perquè en el moment que estem intervinguts ni podem contractar més gent, ni podem millorar els contractes,
ni adequar l'activitat al personal que tenim. Per què? Pues perquè la intervenció fa que no te donguin la possibilitat d'incrementar el pressupost total que té que gastar l'hospital. Si no hi arriben diners, si no arriba un pressupost adequat, evidentment sempre estarem en dèficit, amb la qual cosa no serem competitius amb altres hospitals, que és el que ens està passant. Competitius per què? Pues perquè el relleu generacional no el podem cobrir adequadament, perquè en les contractes que s'oferten tant a primària com a hospitalària, com a especialitats de l'ambulatori, són inferiors als que donen. Per què? Pues perquè donen contractes parcials, 50, 60, 70, 80%, i les condicions econòmiques no són millors que els altres, i a sobre amb molts pacients, molts més pacients que en altres zones. Vol dir, no són competitius per contractar els professionals adients, i ara en aquest moment tenim que externalitzar serveis com anatomia patològica, com radiologia, ja no parlo d'altres especialitats que és això. Per què? Perquè ni trobem els metges per substituir els que es jubilen o els que estan de baixa, ni, a més, podem ja, amb els que tenim, atendre a tot l'increment de població que hi ha hagut. O sigui, que no, l'important és que no volem curar el malalt, veritat, i que al final serà que, volguent-hi o no volguent, que es dirà que no es vol, el que volem és que amb aquesta situació que ha descrit està claríssimament, és evident que la sanitat aquesta, l'hospital aquest, desapareixerà, sí, o serà absorbit d'una manera dramàtica, no? Pues, ja ho és, no? Vull dir, és això més que evident, el retrat que fa vostè. A tots els nivells es nega. Nosaltres és una de les sospites que tenim. A veure, què preteneu amb aquesta actitud de negar el que realment fa falta a l'hospital? Una de les demandes que tenim, i d'acord amb tots els grups polítics de l'Ajuntament, és que es faci un estudi per elaborar un pla director de necessitats a 10 anys vista. No ara, a 10 anys. Ara i a 10 anys vista, amb totes les mancances que tenim. Portem 2 anys al darrere d'això. En el fons és... S'han reconegut que es té que fer. Perdoni, i això que ara estan tots d'acord? Sí. És que jo penso que aquí els municipis... La raó sempre es la donen, eh? Sí. Teniu tota la raó. El problema és que no donen el que... Sí, mira, sí, sí. Hem anat al síndic de Greuges aquest Arrel d'anar al síndic de Greuges demostrant-li l'infrafinançament que han tingut, el despreci que hi ha hagut per part de la Generalitat respecte a aquest hospital, en quant a lo que pagaven, en quant a tot el que han deixat de pagar i el deute històric, arrel d'això suposem, perquè això, evidentment, el síndic de Greuges tampoc té una capacitat executiva, però sí té una capacitat, i és que només de dir, escolta, estem assabentats d'aquest problema i això està significat un greuge per la població del Maresme. Pues només amb això han trobat 6 milions per l'hospital. Que abans els discutien a tort i a dret, que no tenim, no podem, no... Han trobat 6 milions. Entre el síndic de Greuges, la pressió que han fet tots els grups polítics, la pressió que han fet els treballadors, la pressió que han fet els usuaris per part de la coordinadora, etc., s'ha aconseguit això. Però, escolta'm, no podem estar sempre reclamant el que és nostre, perquè ens ho tenen que donar ja d'entrada. I, a més, ja des de fa anys que ens ho tenen que pagar. Al final, cap, el que es van donar aquests 6 milions són unes partides que tenien que estar pagades ja fa 4 anys. I no només això, sinó encara queden moltes més pendents, fins a 36 o 38 milions que es deuen. És evident que és un fracàs de gestió total, com dèiem, perquè, a més, en definitiva, els responsables, els administradors responsables, el que els estem dient al cap i a la fi és: vostè, ara no t'ho puc donar, endeuta't, que jo ja t'ho aniré a pagar, però la realitat és tot el contrari, continues endeutant-te perquè tens que fer aquesta activitat, però jo, que sóc el responsable, no et dono les inversions. És molt pitjor. Encara és pitjor. És molt pitjor. No les permeten endeutar-se. I ara, amb la qual cosa, tenen que retallar personal. A més, els encurseten amb un pla d'ajust que no hi ha qui ho entengui, perquè tu ens pots fer un pla d'ajust quan tu en deus més de 10 milions d'euros des de ja fa no sé quants. Quan tu no has fet la previsió, quan tu no estàs fent estratègia, quan no estàs planificant. Perquè, a veure, si estem en un estat de dret, nosaltres hem de preveure, com a polítics, com els càrrecs de la sanitat, no? O sigui, se suposa que hem de preveure, perquè aquí és on guanyem, aquí és on estalvien. Si es fan campanyes de salut,
si tu t'avances, ja saps que la població s'està envellint. Si s'està envellint, per què no tenim espais dignes per la nostra gent gran? Per exemple, tenim la mancança de residències geriàtriques que siguin públiques. A Mataró és horrorós, o sigui, estem exiliant els nostres avis, tenim problemes a urgències, o sigui, no s'estan fent les suplències, els caps de setmana és una buixeria anar a urgències. Tu pots tenir... I la setmana. Bueno, sobretot, jo he vist sí. Personalment el cap de setmana, perquè a més, de molt a prop, tinc ara el sogre i m'ha tocat... Bueno, pues, tocat és que cada persona que va a urgències ens diu el mateix, eh? Mm. A veure, les altres urgències estaven previstes per un màxim de 180-200 urgències al dia, com una cosa ja increïble. Tenim 320 urgències de mitjana. Què vol dir això? Pues vol dir que s'han doblat els boxos i s'han numerat els passadissos, perquè tinguis sí, una sí. idea. És així de greu. O sigui, si tu vas a urgències i mires la paret dels passadissos, veuràs passadissos, passadís 2, què vol dir? Camilles que posen al passadís. Com s'han d'assignar les camilles, es posen per números, igual que les taules d'un restaurant, perquè sàpiga quin és el que té que portar aquelles camilles. Però sense incrementar personal. Quan te diuen que com màxim una infermera d'urgències ha de portar 6 pacients, les infermeres nostres d'urgències estan portant 10 i hasta 14 pacients a vegades. I el ràtio ja? Vull dir... D'urgències estem parlant. Sí, sí, estem parlant d'urgències concretament. Que és, en aquest moment hi ha un fet greu, que és una urgència, però i per tant... Però és a tots els nivells, eh? O sigui, aquest fet és a tots els nivells. Està clar. El que vull dir és que... Matitzo això. És que tota aquesta situació està generant, primer, que hi hagi més urgències, segon, que hi hagi més visites capçaleres, i tercer, que hi hagi molts de retards en les visites, diguéssim, d'especialitats. I les intervencions, les proves complementàries, com són les proves digestives, de cardiologia, les de neurologia, pneumologia, l'hospital de dia, ja no te vull dir el que és, perquè és un desbarajust. O sigui, han encabit un hospital de dia en un espai totalment insuficient, que la gent està separada per una cortinilla, no per un biombo, per una cortinilla, que no poden entrar els familiars, estem parlant d'un hospital en què es fan tractaments oncològics, que vol dir, són tractaments molt durs, que la persona aquella realment queda molt, molt tocada després d'aquest tractament i que el mínim és estar acompanyat per un familiar. Pues no hi ha lloc per a aquests familiars, tenen que estar-se esperant fora. En fi, és una sèrie de desastres totals que s'estaven avisant abans, que s'han demostrat que estaven existint des de fa 4 o 5 anys, aquests desastres que estem parlant d'increment d'urgències, retras de les visites i l'hospital de dia, i que no s'ha fet res per solucionar-lo, al revés, s'ha retallat encara més. I tot l'interès que hi ha en aquest moment en la gestió de l'hospital és a fer més intervencions. Pura i dura. O sigui, la intervenció en si, ni contemplar el pre, ni contemplar el postoperatori. És si un desastre existencial. I si parlem d'oncologia, t'es quasi el mateix. O sigui, per mi és indigna, eh? Com a usuària, és indigna doncs, com estan els pacients, que els pacients no puguin tenir una persona que els acompanyi en un procés tan dur com és la malaltia, no? I... La diàlisi no... No, aquí no es fa diàlisi. No es fa diàlisi. No es fa diàlisi. Però seria el mateix, o sigui, la diàlisi estarien fent allà. En fi, torno a dir, és un desastre assistencial en el que no es veu una llum al final del túnel, no la veiem, perquè encara estan discutint com de llarg és aquest túnel i què és el que tenen que fer i quantes llums s'han de posar. I porten anys discutint-lo, això. Que estem en el... O sigui, però hauran arribat a saber que estan en el túnel i, a més, et diran que estàs en el túnel i que tens la raó. I que estem en un túnel a les fosques, ens ho han dit claríssim. Hi ha una cosa que m'agradaria també... Les derivacions encobertes a la privada, eh? Bueno. Que això també... Pues, no ens ho deixem. Clar, en el moment... Sí, què passa amb les asseguradores, tota aquesta història? Bueno, és que és una cosa és complexa, que nosaltres ho sabem perquè estem a dins, però si no és molt difícil d'explicar i d'entendre inclús com pot passar això, no? Pues prenguis el temps que necessites. Vinga, anem a veure. En aquest moment hi ha tres diagnòstics que tenen màxim 6 mesos per ser operats, que són les pròtesis de genoll, les pròtesis de maluc i les cataractes. Tot això ha vingut perquè, clar, la nostra població, bueno, tots en general, tenim unes perspectives de vida més altes, estem arribant als 85 anys, les dones i 83 o 84 els homes, què vol dir? Pues que hi ha més malalties de la cronicitat, que són les cataractes, l'artrosi, que t'impedeix caminar i que t'han de canviar l'articulació per una pròtesi, inclús les pròstates en els homes, i també ha augmentat molt
molt l'oncologia, perquè quan més anys vivim, més tendència tenim a tindre algun procés cancerós. Tot això ha portat a que hi hagi una més demanda sanitària. Les cataractes estan totalment desbordades, les pròtesis estem totalment desbordats. Com que l'hospital no pot donar, amb les mides que té l'hospital actualment, dels 8 quiròfans, ja no dona més del que pot fer, evidentment hi ha gent que es passa d'aquests 6 mesos que tenien que donar-los, amb la qual agafen i els envien a operar a altres hospitals, que normalment són hospitals de Barcelona, i el més greu és que aquests hospitals de Barcelona, els que envien aquests malalts, són els únics hospitals que tenen una gestió privada amb ànim de lucre. Sagrat Cor, Clínica Plató i Hospital General de Catalunya. És on s'envien quasi totes les coses. I les cataractes que s'envien en aquests hospitals sabem que són desviades a centres privats, encara més descarats. Sabem per què? Perquè també estan a tope en aquests hospitals i en totes els desvien a centres privats, que a més tenen un lligam normalment amb el cap de servei d'un, amb el metge que treballa en un altre lloc, etc etc, que estan treballant en aquestes altres. O sigui, és una situació tremenda. O sigui, és que paguessin aquests diners que paguen aquests hospitals per fer aquesta activitat de més, que ho paguessin aquest hospital. Aquest i altres hospitals. Vol dir a Mataró. Mataró i altres hospitals, que segurament està passant el mateix, perquè sé que en altres hospitals també passa, que el paguessin perquè ampliessin el personal, ampliessin els quiròfans i es poguessin tractar els pacients de Mataró i el Maresme aquí, a Mataró i el Maresme, i no que tinguessin que anar a Barcelona. Aquestes operacions d'aquests hospitals no són gratis. No, evidentment es paguen. A més, entenc al final que al final el deudor continuarà sent aquest hospital perquè deriva els seus malalts cap a altre hospital. Aquí està, i amb un agravant, que les complicacions les mengem nosaltres. Clar, clar. Que això és l'altre. Perquè, clar, a una persona de 70 o 80 anys que arriba a urgències per un problema postoperatori, no li vas a dir, escolti'm, l'han operat a Barcelona, vagis allà. Tu l'atendràs allà a urgències. No tens cara per enviar-lo fora a una persona gran que, a més, està necessitada d'una assistència urgent. És evident que el dels gerents i tots aquests administradors és un problema gran de gestió. A part de que, clar, amb el retrato que feu, es veu clarament que, a part d'aquesta gestió, és l'empobriment d'aquesta gestió ja és cronificat, no?, que diríeu en termes mèdics. Està cronificat i establert, a més, perquè és com un lobby gerencial que estan amb la patronal, que ha muntat les seves empreses privades de neteja, de càtering, de manteniment, de tot això, per absorbir. Ells saben les necessitats que tenen els hospitals i, evidentment, munten les empreses amb aquestes. I aquests gerents són els que estan sempre amb aquestes portes giratòries, passant per CatSalut, passant per l'ICS, passant pels hospitals, passant per la patronal. I aquests són els que porten tota aquesta sanitat catalana i s'estan, de fet, totes aquestes, diguéssim, problemes que han hagut econòmics perquè se'n portaven diners que no tocaven, com han hagut els de Reus, com han hagut algun altre, sempre han sigut d'aquesta part dels gerents, d'aquests patronats, d'aquestes patronals que s'han aprofitat d'aquesta situació. Bueno, es fan les empreses a mida. Ho va començar a fer l'Albano. L'Albano va fer un estudi de tot això amb una empresa molt coneguda com és CERS, de Calella, que s'està aprofitant de tots els contractes d'hospitals, els contractes de presons, els contractes de moltes entitats, per al càtering, per la papereria, per les subministres de paper, per subministres de neteja, per tot això s'està aprofitant. I per què? Pues perquè era una persona que estava molt ficada en la política catalana i el partit que en aquell moment governava i que obtenia aquests contractes en molt bones condicions, diguéssim que tenia molts contractes, i a les condicions ja no entro. Mm-hmm. Bueno, al final empreses a mida. Sí. Es feien, lo de sempre. Però el mateix que va passar amb les ITVs. Sí. Exactament el mateix. Aprofitem el que són, el que hauria de ser un servei públic o una gestió, una supervisió pública, però els problemes garantidor dels ingressos de benestar i sobretot de que la gent li arribi en qualitat el servei que ha d'arribar. Sí, aquest és el servei públic. Uh-huh. Una altra cosa és que jo em beneficio del servei públic com a gestor. Sí, però que és que el gerent ha de gestionar això i ha de vigilar si ho fes bé.
Però, clar, els que som el gerent diu, no, no, jo ho faig per al bé de vostè, però a vostè no li correspon, si cal, vostè té 80 i se'n va a l'hospital a Barcelona, que és la més fàcil, que li vinguin a visitar els seus parents més pròxims. Sí, sí, li fem un favor per enviar-lo allà perquè el pugui operar abans. Perquè és molt millor i anirà més ràpid. Sí, o sigui, i si hi ha alguna complicació, no pateixi perquè li podran atendre a l'Hospital de Mataró al final, que sou els referents als que nosaltres m'hem enviat. O sigui, al final ens beneficiem de lo públic, jo sóc l'empresa en benefici de lo públic, però dels problemes i del seu gasto corre la compte de vostès. Se produce un desmantelamiento de todo lo público. En el fondo, lo que estamos asistiendo es a ese desmantelamiento. Hi ha una pèrdua de derechos i de valores. Hi ha un altre gravi amb això, en aquest sistema. I és que la gent, bueno, ens heu preguntat al principi era com havia el sector privat, de com s'havia aprofitat. Bueno, pues el sector privat ha augmentat moltíssim. El sector privat està parlant de mútues, de clíniques privades, etc. Però si tu saps de gent que tingui malalties i problemes, ells tenen molt clar, la gent en general, la població, que per lo greu anirà a l'hospital i per lo que és poca cosa anirà a una mútua privada o a una assegurança privada. A veure, ningú superarà d'un problema greu de càncer en una privada, però sí que superaran de coses petites com poden ser els galindons, problemes de la mà, algunes cataractes, tot això, en la privada. Per què? Pues perquè poca cosa i m'atenen abans i me responen abans, tot i que després no es facin càrrec de certes coses. Però en canvi, lo gros, les pròtesis, malalties del cor o intervencions de cor, intervencions de per càncer, per oncologia, etc., sempre aniran al públic. Què vol dir? Que el més car es queda en el públic i el que és més rentable se'n va a la privada, amb la qual encara tenen un altre benefici més. És que és tremendo. O sigui, realment la perversió de tot aquest sistema és una immoralitat. I mira, el 2016 es va presentar l'ampliació de tota la zona urbanística de Cirera Nord i de la part que agafa a l'hospital, i era molt curiós quan nosaltres vam veure el projecte que sí que o sigui, es reservava espai de lo privat que hi ha al voltant de l'hospital, precisament per clíniques privades, per centres privats. I a nosaltres, que de fet van ser els únics que van fer al·legacions en el seu moment, que ens va cridar l'atenció, perquè acabaven d'aterrar, com l'altre que diu a l'Ajuntament, perquè reservés l'ampliació de l'hospital. Si ens falta una planta, tothom sap que... Perquè han estat... Planta, quiròfanos i... Sí, sí. Bueno, però en teoria havia d'anar una tercera planta, vale? I fins a... Fa molt poc corria de que es faria la tercera planta. Això és impossible. En un hospital que està en funcionament, de què estem parlant? Ens estan prenent el pèl de mala manera. Llavors, es va fer la reserva perquè van donar el toque. O sigui, si no, ni es contemplava fer la reserva del... També hem de dir... Per les possibles, allò que dèiem, les previsions d'ara a 10 anys. Per nosaltres està molt clar que l'hospital s'ha d'ampliar. S'ha d'ampliar. A veure... Potser no has d'ampliar el número de llits. Avui en dia realment s'han establert ja sistemes per no utilitzar tant el que és el llit hospitalari i fer més l'assistència extrahospitalària. Però això vol dir activitat que has de preveure. Nosaltres ja fa temps que estem dient que l'hospital és insuficient per la població que tenim perquè s'ha d'ampliar. I el que s'ha d'ampliar concretament són tots aquells processos en els quals no fa falta l'hospital en si. Per exemple, les urgències d'ingrés. A l'hospital fa falta uns quiròfans, però no has de quedar-te en els llits hospitalaris després, te'n vas a casa. O tractaments d'hospital de dia, o tractaments de rehabilitació, o exploracions que es puguin fer perquè no es queden tampoc a l'hospital. Tot això requereix un espai, però que va ser quan l'Ajuntament, tots els grups polítics municipals, van aprovar ampliar a part d'aquest espai que es dedicava a ús sanitari perquè fos públic, i inclús van fer una nova ampliació perquè el sociosanitari que es tenia que construir ahir, que no sabem quan ho construiran, però que està acceptat que es tenia que construir el sociosanitari, a més aprofitessin per fer l'edifici sociosanitari i una o dues plantes d'aquest edifici fossin destinades a assistència de lo que no es podia fer a l'hospital o que no se podien cabir a l'hospital, com era això que he dit. Rehabilitació, consultes externes, exploracions, inclús el quiròfan de cirurgia sense. I salut mental, si no recordo malament. Salut mental també la tenen que ampliar, evidentment. Perquè tot i que van fer un edifici ja, tindran que fer alguna cosa més.
En fi, és que estem desbordats per tots els fronts. O sigui, realment estem perdent una guerra que ens està deixant... I ja no parlarem de la localització de l'hospital, perquè aquesta ja no la podem fer res, bueno, que evidentment ja, senyors, aquí... crec que hem arribat al temps. Jo agrair-li... Tots em permetrem una última pregunta. Això, el que m'ha destacat més en la mobilització dels metges, i com heu dit, no paciència, però és l'habitual en el llenguatge de paciència, a l'esforç que heu fet per contingir, de ser respetuosos, d'evitar les vagues, però al final és evident que es té que manifestar la gent i es té que manifestar els professionals que esteu en condicions de treball totalment, quasi bé, jo les qualificaré perquè no fer-vos horribles, bàsicament. Una cosa que sí m'ha cridat l'atenció, bàsicament, que han estat sindicats minoritaris, sindicats alternatius, bàsicament sindicats alternatius a les grans estructures. Això també diu algo del moviment que s'està produint socialment, no? Voldria que em diguessis una pinzellada ja de final. Jo t'ho dic, hi ha dos sindicats majoritaris, de dos coneguts. Són sindicats oficials, en aquest moment, perquè estan subvencionats, clarament. El tindre subvencions vol dir que també s'han d'atendre a certes normes i a donar resposta a necessitats que té l'administració, que són necessitats d'arribar a acords. Ja està dit. Els altres sindicats es neguen a signar aquests acords que fan perquè saben que estan molt mediatitzats per unes subvencions que els arriben a aquests dos sindicats en concret. I entonces ens neguem a signar aquestes condicions, no perquè tingui subvencions, ens encanta que tingui subvencions, ja està, voldríem tindre nosaltres. El problema és que aquestes subvencions fa que siguin molt més tous en el moment d'acceptar convenis que no són ni progressistes ni milloren la potser caldria un sistema com es fa a Alemanya amb el tema dels sindicats o es fa a d'altres països. I aquí és evident que ells mateixos... Exacte. I l'empresa, la pròpia empresa, ja obliga a que sindicalitzi la gent, és més, o sigui, no se'ls contracta la gent, sinó sindicalitzen, però, i paguen la seva quota pertinent. En tot cas, sí que vull manifestar, o almenys posar en evidència als espectadors, que han estat els sindicats alternatius, aquests sindicats, i que esteu portant endavant aquesta lluita, que és evident que cal fer-la, i cal manifestar-la, i parlar-ne, i parlarem totes les vegades que calgui, perquè realment, si hi ha una cosa necessària en el fet de viure, és trobar-nos bé. I el trobar-se bé requereix, primer, una consciència social de que té que ser així, i que tots aquests esforços tenen que ser en positiu, prescindint-ne d'orígens, de tot. I això, que és una cosa tan elemental, estigui en aquests moments en qüestió o simplement en silenci, i no és la qüestió perquè està en silenci, cal realment aixecar alguna veu i plantejar-ho. I jo aniria una mica més enllà, o sigui, cal organitzar-se, cal que la gent participi tant en coordinador de sanitat com en sindicats, on sigui necessari. És perquè és seu. Sí, la salut no veu banderes polítiques. El polític en general és cortoplacista. Un polític, la seva visió és 4 anys, màxim 8. Però, i això pensant que la reelegiran, si no són 4 anys. I no li demanis que faci previsions més enllà. Les previsions en salut se'n van de 15 a 25 anys, els resultats de les previsions. És una mica i això és un tema, és un problema greu que tenim. En general, molts polítics no saben veure més enllà d'aquests 4 anys. I tenim que veure molt més enllà, perquè estem parlant de salut. Estem parlant de persones i de població. És una mica la mateixa mancança que tenim a l'educació. O sigui, que són ciments importantíssims en qualsevol societat. No? Pues està clar que ens queda un tema per parlar. Que és l'educació. I per denunciar que és l'educació. Però aquests dos, evidentment, el de què hem tractat avui, agrair-vos una vegada més la presència, sobretot la denúncia d'aquests fets, la lluita, el combat... ja sé que queda una mica fort, però és veritat, hem de fer-lo nostre i fer-lo nostre de la manera que sí. Fins a la propera i fins aviat. Gràcies. Gràcies.